Als d'Estrella els agrada fer-se la peli. I aquest any se la van fer als Gaudí. Amb el talent que hi havia va ser fàcil, com obrir una estrella amb el dit. Vaig viure un mediterràniament hivern. Amb l'ABC del futbol vam repartir joc. I entre una cosa i l'altra, primavera musical. Al Gallery, amb la Maia, la Musca i molta samba. Amb els Tallets i el Sant Jordi musical, repartint roses i brindant. Vam jugar a la petxanga i fitxar a l'Estrella d'Am. I de festi en festi amb la Pulsera. Aquest any se'n van repartir 14.000. A partir d'aquí, el mateix de sempre. Terrasses, nits llargues i l'Estrella ben fresca. I encara ens va donar temps de fer una cervesa amb el Rilsby, un anell amb Two Jays i una nevera pels Gigantes. I al tornar, una de bona per la Mercè. Que bé, tot quan es fa bé. Com l'Estrella, la millor lager internacional. Un any de premi, com el premi de tornar a casa i tancar la gira al Palau. I ara toca un últim brindis, per començar de nou un any Estrella.